L'Ajuntament de Barcelona restaurarà la façana i les parets mitgeres de l'antiga fàbrica Germans Climent de Sants. Va ser construïda l'any 1925 i està catalogada com a bé cultural d'interès local. El projecte de remodelació està inclòs dins del Pla de Remodelació de Parets Mitgeres 2013. Les totxanes estan trencades i l'aspecte exterior és el d'una nau abandonada, tot i estar catalogada com bé d'interès local. Per evitar que continuï degradant-se, l'Ajuntament ha decidit remodelar les façanes i les parets mitgeres de l'antiga fàbrica Germans Climent. Una notícia que ha estat molt ben rebuda per comerciants i veïns. Considero que darle su aspecto original y rehabilitarlo sería beneficioso para todos y para el barrio. Cambia mucho la imagen y no da la imagen de estar tan deteriorado. És patrimoni històric, no, de Catalunya. Es veurà més maco, que ara es veu molt vell i molt destrossat, no? Tot i que el projecte de l'Ajuntament encara està per definir, se sap que es vol conservar la façana original de l'edifici, que data de l'any 1925 i que va quedar al descobert ara fa 7 anys després de fer unes obres a la zona. Alguns veïns aprofiten que hi haurà obres per fer algunes propostes a l'Ajuntament. A esta calle le falta luz. Lo ideal, desde luego, sería que fuese un local para los vecinos, o sea, que hiciesen algo de tipo social. La restauració de l'antiga fàbrica Germans Climent forma part del projecte de remodelació de parets mitgeres que ja ha servit per recuperar altres espais de la ciutat, com per exemple aquest. Us ho ha explicat des del carrer de la Constitució, Jessica Moreno.